Estem avui així per a presentar la nova aplicació de Bicicash. Les novetats que té l'aplicació és que ara des de l'aplicació mòbil es poden adquirir bonos, es poden també retirar les bicicletes i a més tindrà informació en temps real de l'estat de totes les bancades de la ciutat. Això entrava dins de les millores del contracte que tenia l'empresa concessionària i no fa més que reafirmar l'objectiu que té aquest ajuntament de fomentar l'ús de la bicicleta. A més, ja hem millorat el servei en aquesta nova aplicació, millorarem el servei amb la instauració de noves bancades i seguirem millorant el servei creant nous carrils bici per a fomentar l'ús de la bicicleta. A més del que ja hem parlat altres ocasions, com és la redacció i l'execució del nou pla director de la bicicleta i del nou pla de mobilitat urbana sostenible.